Ahir va comparèixer el ministre de l'Interior Marlaska per parlar de les polítiques d'immigració de l'estat espanyol. Lamentable. Continua amb la mateixa política que el govern del Partit Popular d'extradir i fer fora els immigrants, i el que és més greu potser, i que denota que el discurs del PSOE és el mateix que el discurs del PP, és que parla dels immigrants violents, quan realment aquí l'única violència que s'està utilitzant és la violència dels cossos de seguretat de l'Estat. Precisament a la compareixença ahir, el Gabriel Rufián, el nostre portaveu d'Esquerra Republicana, va insistir en un tema que era com és que alguns membres dels cossos de seguretat de l'Estat han agredit a periodistes com el Jordi Borràs o fins i tot han insultat a parlamentaris del nostre grup, quan realment se'ns ha vetat que es pogués parlar d'aquest tema, però nosaltres ho vam afegir. En tot cas, el que sí que ens està dient és que en aquest moment s'està utilitzant els cossos de seguretat de l'Estat com una força repressora i que, així com el govern del Partit Popular utilitzava molt, veiem que el PSOE continua fent el mateix, utilitzar el tema de la seguretat com un tema de repressió.